Inspirada en fets reals, una història sobre caça furtiva, venjança i amor pels elefants. Un dels llibres més bonics que he llegit aquest any. Imagineu un parell de coloms actuant com a espies, una història irreverent, divertida i molt, molt boja. Una història per llegir amb el cor, un rebesavi desconegut i a volar. Una colla d'animalons que no acaben d'encaixar del tot amb els seus cerquen junts el seu lloc al món i aprenen a ser feliços. La Molly Wynn i el seu cavall Carson recorren al sud dels Apalatges per fer arribar la literatura a les granges de les muntanyes. Una història d'aventures, amb bibliotecàries intrèpides que atrapa des de la primera pàgina. El divorci dels pares, mudar-se a una granja, la nova parella de la mare. Són molts els canvis i les emocions que ha de gestionar la gent. Una adolescent urbanita que mira d'adaptar-se a la seva nova vida al camp. Si vols aprendre idiomes, aquí tenim unes quantes propostes per a públic infantil. Vocabulaire illustré en francès, vocabulario illustrato en italià i grammar, punctuation and spelling en anglès. Aquest àlbum il·lustrat explica la història d'uns infants que viuen en unes barraques i, com ells diuen, fan de faquirs, perquè també caminen al damunt de vidres. Està inspirada la història en una comunitat de barraques que es diu El Gallinero, situada a Madrid. Aquest altre llibre ens explica com viatjar amb calma, sense pressa, amb el menor dels impactes, ja sigui a peu, en bicicleta o amb tren. Tant el podem llegir per conèixer històries d'altres mons com per viatjar i utilitzar-lo durant el viatge, durant l'itinerari per anar en aquests llocs. I aquest darrer àlbum il·lustrat ens ensenya la diferència, la diversitat, perquè no totes les nenes juguen a nines ni tots els nens juguen a futbol. Aquesta és la història de l'Allen, un nen de 5 anys que, junt amb la seva mare, naufraga davant de les illes Scilly, a Anglaterra. Allí coneixerà en Benjamin, un faroner, amb el qual trobarà una gran amistat. I apareix també un fraret, una au que resulta ferida i a la qual ells dos ajudaran. Una història tendra, emotiva, que ens explica que el més important de la vida és saber què fem amb el nostre temps. La música ha donat també moltes anècdotes, algunes de les quals són certes i d'altres són inventades. Però en aquest llibre hi ha 5 contes que ens porten a 5 compositors i a 5 composicions que podrem escoltar a través del codi QR i sabrem què va passar amb Giuseppe Verdi o alguna de les seves obres, o què va passar amb Johann Sebastian Bach, o amb Henry Purcell, o amb Benny Goodman. Interessant descobrir les mentides. Com dormen els animals? Sabem moltes coses del món animal. Sabem com es crien, què mengen, com fan la seva vida quotidiana, però no sabem gaire coses sobre el seu son. I en aquest llibre descobrirem això, com dormen els animals. Per exemple, una girafa dorm dreta o dorm estirada? O un cocodril dorm com dorm, amb l'ull obert sempre per veure si hi ha algun perill que l'assetja. O també els cangurs, que dormen amb dormidetes curtes de 10 minuts al llarg de tot el dia. Un llibre divertit, emocionant i que ens porta també moltes idees bones per treballar, per exemple, en clubs de lectura infantils. Una col·lecció de cuina per als més petits de la casa, on te reproduirem les accions que realitzem quan mengem una amanida, quan mengem fruita o quan mengem pasta. Dels 3 llibres, el que més m'agrada a mi és el de la pasta, perquè les accions que surten reflectides són superxules. Surt el primer pas, que és bullir la pasta, i veiem una olla on te bullen els macarrons. Hi ha uns quants passos, però no us el vull explicar tot el llibre. Aleshores us ensenyaré l'últim. Si t'agrada el formatge, ratlles molt, i si t'agrada poc, doncs ratlles menys. Una col·lecció apta per tots els gustos culinaris.
Jo puc, de Susan Winter, és un àlbum il·lustrat sobre la relació dels germans i el que pot fer el germà gran i el germà petit, i està en format petit i en cartró perquè els més menuts de la casa el puguin manipular. El Todo es color, de Pascal Estellón, és un llibre de gran format que es desplega perquè descobriu el color de les coses, i l'Animals de la selva és un llibre de fotografies d'animals que podem trobar a la selva i també està en cartró perquè els petits el puguin manipular.